Molt bé, bona tarda. Avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres a Víctor Gómez Pin. También he de agradecer por el esfuerzo que ha hecho, tras el compromiso que tenía esta semana y el esfuerzo que ha tenido hoy para venir aquí. Víctor Gómez Pin es el organizador también del Congreso de Ontología, patrocinado por la UNESCO, que el próximo año creo que es el 30 años y el número 15, que se va a realizar en San Sebastián y Venecia. También Víctor nos ha ofrecido dos libros, a mi juicio, muy importantes, muy interesantes. Uno de ellos, Tras la física, una reflexión sobre la ciencia que tiene su arranque en Jonia, una reflexión sobre los principios que incorporan también al sujeto que reflexiona sobre los principios, con lo cual la cuestión es una cuestión muy interesante y que nos evoca y nos convoca a todos como tal, ¿no? Por eso este libro también ha desbordado el ámbito, digamos, especialista filosófico y está ya, bueno, corriendo por el mundo. Otro libro interesante también es El honor de los filósofos, un libro que, bueno, hace un repaso desde los filósofos de la antigüedad hasta Albert Laumann, en el cual pues el pensamiento se ejerce, ese pensamiento pues se expone y también en el caso de Bruno lo vimos muy claro cómo se expone y también se impone, ¿no? Y en este caso pues yo quería presentar a Víctor, decirle que en nombre de los filósofos de la griega pues también es un honor tenerlo a él aquí también hoy. Entonces, bueno, pues cuando quieras, Víctor, arrancamos con el tema de la inteligencia artificial, que es el tema que hoy nos convoca. Més o menys, o sigui, la intel·ligència artificial hi ha altres coses. Hi ha altres coses. Sí, perquè si no, és que jo en tot cas suggereixo posar un punt d'interrogació. Intel·ligència artificial depèn del que s'entén per la paraula intel·ligència. Això és, jo crec que el fonamental és el que s'entén per la intel·ligència. I és el que... Bueno, jo començaré per una cosa que potser que s'aplicarà una miqueta. Si aneu alguna vegada al Museu de Belles Arts de Sevilla, que és un lloc extraordinari, perquè a més no es paga, hi ha 3 o 4 claustres, pots anar allà amb un llibre, passar-la de matí i tens una cosa que pots estar treballant amb el millor de la pintura barroca sevillana, és una cosa... Fins i tot en els claustres hi ha escultures, d'alguna meravella. Doncs hi ha 2 quadres que no són de la tradició sevillana de res, que són d'un mestre flamenc, que es diu el paraíso terrenal. Hi ha dos quadres petits, d'un mestre flamenc, i el mestre, tinc aquí una nota, és... Sí, és de Jan Bruegel. I doncs hi ha aquests 2 quadres, hi ha un més petit i un altre més gran. A l'esquerra del petit, del gran, hi ha 2 figures que es destaquen allà, és com Adán i Eva en el moment crucial de la tentació. I a dreta, com si fos una història narrativa. Al límit del quadre, diguem, hi ha 2 humans que fullessen d'un àngel que els amenaça amb una fusta de foc. Aquest està clar. El segon quadre sembla que fa referència a un moment en el qual no hi ha temps. Hi ha animals múltiples, d'espècies diversissíssimes, que estan en una mena d'onírica indiferència. Dic que això és la impressió que dona. Una indiferència onírica. Ocupen l'escenari totalment, i tan sols en el fons hi ha 2 figures gairebé imperceptibles que representen els nostres Adán i Eva. Estan allà, com un animal sense cap significació particular. Es diria que això és abans de la caiguda. Que abans de la caiguda l'home era efectivament un animal entre d'altres. Fins i tot un animal carent de rellevància. Són 2 quadres que no fan pa. I en efecte, a l'hora d'afirmar la singularitat radical de l'ésser humà, les disciplines contemporànies a vegades s'inviten a la prudència dient o intentant trobar arguments que enfatitzen
l'alt grau d'homologia genètica entre la nostra espècie i espècies veïnes, o qüestionant fins i tot la rigidesa de la distinció entre la facultat de llenguatge humà i les facultats d'altres espècies per als seus propis còdics de senyals. Altres espècies comuniquen, ja sempre es parla d'això que passa a l'abella, que és un excelent còdic de senyals, molt com còdic de senyals funciona molt millor que el nostre. Altres coses perquè no hi ha equívocs. I sempre és per el que serveix. I al servei de la vida específica de l'abella. I els còdics de senyals, òbviament, si hi ha equívocs, malament. El còdic de circulació, si hi ha equívocs, és un còdic. I el còdic de les abelles, que és extraordinari, fins i tot hi ha significa l'orientació del sol, és una cosa increïble, però un còdic d'una perfecció increïble i sense d'una absoluta, diguem, un rigor absolut. Bueno, doncs avui la convicció de la singularitat de l'ésser humà i el pes del seu paper en el cosmos està posat en qüestió. Ara anirem a la intel·ligència artificial. Però està... I ja a nivell de l'animalitat. I tanmateix hi ha una cosa que ni els més radicals defensors de l'homologia genètica entre els éssers humans i altres animals i de la supressió o relativització de la frontera que caracteritza l'ésser humà, com deia Aristòtil, per què? Nosaltres tenim moltes de les facultats que tenen els animals. Fins i tot Aristòtil s'atribueix la fantasia, la capacitat d'imaginar una expressió que no està present. Si tenen sensibilitat, memòria, fantasia, els altres animals, nosaltres que tenim d'especial. Aristòtil ho resumeix en dues paraules, però nosaltres, en tres paraules, nosaltres, logos caitenne, logis mois, és a dir, el que es podria dir en català, enronar, la capacitat d'enronar, és a dir, aquesta indiferenciació del llenguatge i la raó, això i la tècnica. Això que nosaltres tenim. A la resta el tenen els altres animals, fins i tot la fantasia. És molt important que Aristòtil li atribueix la fantasia, és a dir, una capacitat d'imaginació, de preveure una expressió que no està present. O veure, si voleu, una expressió que no està present, preveure. Li atribueix això, diu, i nosaltres el que tenim d'especial? Aristòtil, gran animalista, com sabeu. I el gran animalista Aristòtil atribueix li atribueix als animals aquestes facultats i als homes tan sols aquestes dues paraules. Logis mois, tecneca i logis mois. És logis moi, tecne. La tecne, el sentit de l'art i la tècnica, i el que en català sí que es pot dir, que és una paraula extraordinària. Ahir vas estar fent una conferència a Palau Macaya i va sortir aquest tema. I es veu que el que dirigeix això, que és el Josep Ramoneda, avui m'ha enviat un article que es veu que és la cosa que havia fet ell, com havia fet membre de l'Institut d'Estudis Catalans, una cosa d'aquestes, i havia fet una consideració sobre la paraula enronar en català. Que és raríssima, és a dir, perquè és perfectament el logos grec. De fet, la Universitat Autònoma té una revista, que està molt bé, té una revista de filosofia, portar aquest nom, precisament. Bé, doncs això és el que caracteritza el si dels animals a l'ésser humà. I la resta té poca importància perquè és homologable amb tant memòria. Els animals tenen memòria. Estesis, és a dir, capacitat de percepció sensorial, als animals la tenen. Fantasia, fins i tot, la tenen. Però logos, tecneca i logis mois, doncs, jo el que estava dient fins ara és que quan feia al·lusió a aquests dos quadres de Bruegel i en Bruegel del Museu de Belles Arts de Sevilla, deia que efectivament els dos quadres presenten l'home quan era un animal, un primat com un altre, si voleu, amb el qual era indiferent al mig, i l'home que ja té logos, ja té tècnica i logis moi, i a partir d'aquest moment
està sumès en tantes coses al mal. El blancat, bueno, doncs avui això es posa en qüestió. Com sabeu, és una de les coses. Tanmateix, aquesta posada en qüestió no afecta la manera de parlar que tenim. Però és que en el llenguatge ordinari aquesta singularitat continua estant absolutament present. Evoco un fet real que va passar als Estats Units fa 2 anys, una cosa que vaig dir a un diari, sense més. Hi ha un paio que va estar tirotejat simplement per un bosc que havia allà, racista, que era d'origen de l'Índia, i un d'aquests boscos que hi ha tal, el va tirotejar. I doncs un home que estava allà prenent una cervesa, una mena de terrassa, s'avança espontàniament contra l'agressor i, bueno, impedeix que continués tal, i s'exposa. I entre el cúmul de felicitacions, d'alabances, vostè que sí que és valent i tal, tot això, ell diu aquesta frase, que jo la poso com lo vaig dir al país, penso que era. Hice lo que cualquiera, la traducció que han fet, pues ho va dir en anglès, però vaig dir també a La Vanguardia, hice lo que cualquiera habría de hacer por otro ser humano. Y desde luego la expresión es escoltada sense cap reserva. A ningú se li acudeix que la frase hauria de ser, per exemple, jo vaig fer el que cualquiera habría de hacer por otro animal. Dicho por otro ser humano. I que segurament, probablement, aquesta persona hagués mostrat també una empatia davant un animal en perill. Però això no li surt espontàniament al llenguatge, i ningú. No és que els animalistes van protestar i van dir, home, tal, això és especiisme, com diria el Mostrín si fos. Però, bueno, el Mostrín ho deia clarament, que el Mostrín, que com sabeu, no està aquí ara allà per defensar els seus, diguem, les seves tesis, però en Viva los Animales, precisament, que el seu llibre, Viva los Animales, caracteritza d'especialista aquest que efectivament efectua aquest tipus de declaració. Bé, doncs vull dir que el fet que això no es protesta és que la manera de parlar continua sent una evidència que l'ésser humà és un ésser especial. Que en tot cas... Bé, però això no impedeix que en la cultura contemporània hi ha una particular sensibilitat a la impotència, a la importància d'aquesta continuïtat entre animals i humans, humans i animals d'altres espècies, que evocava en referència al quadre aquest de Bruegel, a Iowa. Però és per això que tu m'has convidat aquí, nosaltres he sabut que la tesi, diguem, humanista s'enfronta avui a un envit, una aposta, un desafio d'altre ordre, que és el que suposen les modalitats cada vegada més sofisticades del que s'anomena intel·ligència artificial. Això és un altre... L'humanisme està... ja té una confrontació. I si en el nostre entorn cultural, en el nostre, aquí mateix, a Barcelona, malgrat que a Barcelona crec que hi ha més gossos que nens. En el meu barri, concretament, jo crec que som una minoria ja el que es passeja sense gos. Jo quan vaig a prendre un cafè, i nens, hi ha molt nens. De fet, jo vic a un lloc que en principi estava fet per nens, perquè això és peatonal, diguem, jo el que veig és gossos. I durant la pandèmia era molt curiós perquè no podia sortir i jo allà al balcó el que veia era gent que no es parlava entre ells. Vam fer una interview a La Vanguardia i dic, mira, jo tinc la impressió que si jo fos el personatge de La vida es sueño de Calderón i que me trobés aquí, diria, i aquí és una societat en la qual és obligatori estar amagat amb una... no mostrar la cara. Tenir un gos, no dirigir la paraula a un altre humà, perquè era el cas, i si no tens un gos no ho pots dir, era una situació molt curiosa. Però, bueno, a les nostres es pot dir que a la nostra cultura la tendència a diluir
la diferència jeràrquica entre els humans es manifesta sobretot amb els animals. Hi ha tants de testes, el test de Monsterin, la liberació animal, aquí sí. Però no és el lloc, potser en tots els països. Potser ja no és el cas del Japó. En aquests països els gossos se'ls mengen, no ho oblideu. Per exemple, a Corea. És a dir, que aquí mengem porcs, allà els gossos. És a dir, que... Però, en canvi, és molt possible que aquesta relativització de la singularitat absoluta de l'ésser humà comença a manifestar-se ja no tant... Bueno, sí, també pot ser, però ja també en relació a entitats maquinals, per exemple, aquests robots que avui tenen cura cada vegada més de persones grans en general, i que en tot cas fan cada vegada més part del paisatge social. Ja fa temps, ja fa com 4 anys, jo vaig participar en un col·loqui també al Palau Macaya, i amb gent diversa, havia molta gent representant de la intel·ligència artificial i d'altres de l'animalisme, precisament un col·loqui sobre l'ésser humà. I que hi havia la Victoria Camps, hi havia gent molt diversa. I un dels que és un gran, una de les ànimes, diguem, de l'Institut de Tecnologia de València, va declarar a La Vanguardia, van fer una entrevista a La Vanguardia i va declarar: moriremos abrazados por un robot. Els cuidadors ja són... Doncs comença, aquí ja, un dels tres que marquen el nostre temps és que a les associacions que reclamen la implementació dels nostres deures amb els animals s'afegeixen als partidaris de l'extensió de drets i deures a robots i altres entitats maquinals, no tan sols robots, que han substituït els humans en tasques a vegades essencials. I doncs per vigència científica i suport ideològic la imatge d'un món considerat com a entorn de l'ésser humà. Ara donaré 2 o 3 exemples per poder arribar al fons de la qüestió. Ja hubo, en castellà diríem pasmo, en les dècades finals del passat segle, quan ens maquinals es van mostrar capaços de reconèixer dígits manuscrits. Dígits manuscrits, però fets per una màquina tremola, per exemple, que no és una cosa fàcil. Penseu que això, per exemple, els bancs, tot el que era manuscrit, eren especialistes, se'n recorda per la signatura, i a més era cosa. I quan es va veure que hi ha màquines que, per exemple, imagineu un 6, d'acord, i la màquina és capaç de reconèixer el 6, però si li inclines una miqueta al 6, ja... I si inclines tot, que et pots confondre amb un 9. És a dir, doncs, i capaços de reconèixer això. I a més, a vegades es veia que la pertorbació dels dígits estava feta de tal manera que era gairebé imitant la singularitat del braç humà. Això m'ha deixat ja molt sorpresos. Després, a l'estupor és que cada vegada més, quan, per exemple, hi ha entitats capaços de catalogar amb acuitat aspectes d'un rostre, un nas, una boca, o el rostre, la cara sencera, distingint si es tracta d'un animal o d'una persona. És això que nosaltres ho fem, però la màquina que fa això s'ho va deixar estupefacte. Avui la cosa sorprèn menys, donada l'enorme memòria d'alguns d'aquests artefactes. Com sabeu, memòria que planteja un problema ètic de tota mena, però deixo això de costat, perquè ja ens aturaríem aquí. Això és un problema que... I en la mesura en què la consciència depèn de la memòria, en la mesura en què depèn de la memòria, que no, la memòria és condició suficient, necessària de la consciència, però no suficient, però sí que és una variable important. Perquè si no, podríem dir que tots els animals que tenen memòria serien conscients, cosa que, en tot cas, si es declara això, s'ha d'introduir una diferència en l'ús de la paraula consciència.
hi ha consciència, hi ha gent que ho ha fet, diferenciant molt la paraula consciència. Però a la mesura en què la consciència depèn de la memòria, aquesta prodigiosa capacitat de memoritzar, utilitzaria parlar d'una consciència, i fins i tot de consciència de sí, que diu, en relació a aquestes entitats maquinals, i més que en relació als animals superiors. Això sí que és un problema important. Jo crec que en aquest moment el problema filosòfic ja està plantejat, tal almenys com jo ho veig aquí ara i com jo crec que comença a estar molt més interessant des del punt de vista de rellevància filosòfica en relació a les entitats maquinals que a les entitats animals. Si se tracta del problema filosòfic, efectivament, de la singularitat humana i de què ens distingueix a nosaltres, prenent en compte que l'única cosa que ens distingueix de manera sèria és el llenguatge i la raó. Doncs, bueno, no estic dient que les entitats maquinals són homologables a nosaltres. Jo dic que, en tot cas, per a un filòsof, el que està passant a aquest nivell, per dir-ho d'una manera molt clara, respecte als animals no hi ha novetat. Des que ja fa 70 anys el zoològic de Zúrich va veure un animal que havia arribat en el llenguatge de sordomudos americà, havia dit una frase que deia Lévi-Strauss, home, després de 5 milions de dòlars, i no sé, si no arriba ni això, hem perdut el temps. Una cosa que un nen fa espontàniament. Perquè és la seva naturalesa de parlar. Però, bueno, en canvi, amb les entitats maquinals, la cosa està prenent caràcters realment extraordinaris. Per exemple, una de les coses, elles són capaços de percepció de l'espectre electromagnètic amb una gamma molt més àmplia que nosaltres. Cosa que és... I en un registre més teòric, ja pròpiament filosòfic, però aquí crec que això és un correctiu filosòfic, i això sí que és fascinant des del punt de vista del pitagorisme i de la història del pitagorisme, des de Pitàgores fins al nostre temps. Ja fa 3 decennis s'avançava la conjectura que, donada una funció matemàtica, hi ha potencialment una red, neuronal, tal que si s'ajusten adequadament als pesos i els sesgos, per tot input X, l'output és una aproximació tot l'aproximativa que es vulgui al valor f de X. I la importància d'aquest assumpte és enorme si es considera, cosa que no es té per què considerar, però si es considera, si un és, un pitagòric contemporani i considera que la majoria dels problemes als quals ens confrontem poden ser reduïts a una funció matemàtica, aleshores això és importantíssim. Clar, si no consideres això, però si tu ets un pitagòric i dius els problemes finalment són reductibles a funcions matemàtiques, que això és l'essència del pitagorisme, en definitiva. Aleshores, el que fan aquestes màquines et deixa absolutament impressionant. I en un cert lligam a això que acabo de dir, avui s'arriba a estimar que el problema de la traducció, aquí sí que estem ja, traducció incloïda la traducció literària, aquí hi ha gent que fa part del món de la traducció, diu que la traducció, fins i tot la traducció literària. Avui, gent que jo conec, a la Societat Proust, una fundació que tenim, ha traduït Proust al català. Hi ha 2 traduccions de Proust. Hi ha una traducció de Proust a l'euskera. Doncs, bueno, quina feina, Quina feina. Fer Proust en una altra llengua. Doncs, bueno, avui es veu que fins i tot el problema de la traducció literària inclosa d'una llengua a l'altra podria estar resolt amb l'ajuda d'una màquina i aleshores, encara que es reconeix que l'assumpte és problemàtic, lligats ja per una mena d'híbris, perquè això ja és una mena d'híbris, s'apunta a la creació per aquesta màquina intel·ligent que és capaç de traduir d'una composició musical, és capaç de traduir, també podrà ser capaç de composar literàriament, i no tan sols literàriament, eventualment musical, o una obra pictòrica que respon a un determinat estil, o un poemari que un humà potser no sabria distingir del que havia fet un congènere humà. Aquí sí que estem ja
coses que diré després. Això són hipòtesis, però hi ha gent que ho avança. Jo recordo ara fa 3 anys, quan va sortir el meu llibre Tras la física, ho vaig presentar al CCB i hi havia un debat allà, havia un debat i un físic important, una pregunta del públic va dir si efectivament avui la composició musical podia ser feta per una entitat maquinal i va respondre que desde luego que sí, que desde luego sembla que era una mena d'híbris, en tot cas és un problema, però que es pugui dir, no es pot dir res de la similar, ni anàleg, ni comparable en relació als animals. Hi ha cap comparació possible. Bé, encara sorprèn, no sé si us ha passat a vosaltres, el fet que el buscador de Google el corregeix un error. Tu estàs allà mirant i do you mind suggerint que en lloc de l'X, el que has posat tu, X, diu, en principi, l'expressió correcta, que sembla sí respondre a el que estàs pensant més que el que has dit explícitament. Bueno, ja en 2013, això encara sorprèn, ja en 2013, quan Obama estava allà al poder, la Casa Blanca va recolzar políticament el projecte que es diu Brain Initiative, focalitzat, tradueixo, en revolucionar la nostra comprensió del cervell humà. Aquest és el projecte. Presentat en aquest projecte, en el qual fan part importantíssim alguns dels espanyols, que és Rafael Yuste, presentat com l'equivalent en el camp de les neurociències del que el projecte del genoma humà ha estat en el camp de la genètica, i recolzat per Obama. És a dir, això vol dir avui recolzat perquè aleshores era vicepresident d'Obama, no sé què ha passat en el temps del Trump. No ho sé, però segurament tampoc s'hauria ficat en aquesta història, no era el seu problema. Bueno, doncs Rafael Yuste, que és l'espanyol, que és un de les ànimes, diguem, d'aquest investigador a la Universitat de Colúmbia i un dels impulsors del projecte, enfatitza el fet que Brain Initiative estarà al nostre congrés a Venècia. Permetiria fer un mapa de l'estat del nostre cervell, no tan sol del que estem percebint en acte, per exemple, ara mateix, sinó també del que estem percebint, del que estem desitjant o que tememos, al contrari. Mapa del nostre cervell, no tan sols mapa del cervell en la percepció actual, sinó el que desitgem o el que tenim por. No desitgem precisament. En termes generals, es parla de sensors susceptibles de captar l'expressió neuronal de la voluntat d'acció d'un ésser lingüístic. Per exemple, la voluntat de traçar amb la mà una paraula, encara que no estiguis en capacitat per traçar-la. I doncs hi ha un sensor que després es tradueix a l'ordenador i efectivament, això des del punt de vista, òbviament des del punt de vista de la medicina, és una cosa absolutament extraordinària, perquè hi ha gent que està paralitzada i que té aquesta... I això ja ho han fet. I les investigacions que mostren l'alt grau d'homologia entre el procediment de les xarxes neuronals i el procediment del nostre cervell es multipliquen. El 30 d'abril del 2021, molt recent, la revista Nature Communications donava compte d'una màquina en la qual es perfeccionaria de manera molt gran un funcionament sinàptic que emularia el funcionament del cervell humà. En general, els científics penseu que els científics accepten la perplexitat en la qual segueixen amb el cervell humà. Accepten que no saben ni l'origen, ni per què, no saben ni el seu origen ni les condicions de possibilitat i de necessitat de la seva aparició. Per això és tan important la conjectura de que les xarxes aquestes neuronals
es donarien la clau de la nostra manera d'aprendre, la nostra manera de corregir errors. Perquè nosaltres corregim errors, jo dic, el hombre es el único animal que tropieza 2 veces en la primera piedra, bueno, tampoc és cert. Nosaltres, l'experiència és correcció d'errors. Això és l'experiència, fonamentalment. I el que es fa, la primera cosa que, si t'interessa per aquesta cosa, és posar-te una funció error que has comès, i un algoritme que és capaç de corregir progressivament l'error. Un algoritme fet per corregir errors, amb el qual la màquina aquesta finalment té una enorme experiència perquè ha corregit errors. És a dir, el que et posen és el que diu gradient, que tu tens una funció error i el que has de fer és que desviu l'error fins que toca al fons l'error. Ja has après experimentalment. Això no es pot negar. Avui hi ha màquines que tenen una extraordinària experiència en el sentit aristotèlic de la paraula. Això és innegable. Hi ha un algoritme que és capaç d'experiència. No es pot ni discutir. D'experiència sí. Ara, també dic, els animals també corregeixen per experiència. També tenen experiència. És a dir, fins aquí, la novetat és relativa. Sens dubte, perquè el funcionament animal sigui realment una clau d'accés al funcionament humà, seria molt útil tenir un coneixement real del funcionament animal. És a dir, convendria saber no tan sols com funcionen aquestes màquines i aquests algoritmes, sinó per què funcionen. Doncs aquí és pasmós, perquè tinc aquí una citació en anglès que passo d'ella, que és un paio que reconeix que no té ni idea de per què funciona. És un paio, bueno, és una sèrie de paios que tinc aquí d'un article, que són un que deu ser Kung, deu ser un xinès, altre Bengio, en Hinton, que diu, ha estat de la qüestió entorn de les màquines que pensen, i el que ve a dir és que això perquè no tenen ni idea de la majoria de les coses. Per ara donaré un exemple importantíssim d'aquesta manca d'idea de com funciona la màquina, cosa que és impressionant. No saps com funciona. Bé, ara sí que, per exemple, no sap, hi ha un algoritme extraordinari, que és el que diu gradient estocàstic, gradient descendent, que és aquest, però jo és que em quedo pasmat, perquè la gent que jo pensava que eren com els constructors d'aquests algoritmes, diu sí que funciona molt bé perquè no saben molt bé per què funciona. Corregeix els errors. Ara sí que tocaré un tema que és absolutament extraordinari en això, que ha deixat pasmat gairebé a tothom. En aquesta successió gairebé contínua de notícies referents a entitats artificials, pot ser que l'aposta més gran resideix en certes previsions que deixen realment estupefacte. Això va passar en juny del 2021, és a dir, fa un any i mig. La revista Nature donava compte d'algo que les pàgines culturals, jo estava aquell dia a la biblioteca a l'École Normale a París, i vaig veure un paio que estava llegint Le Monde, 3 pàgines de Le Monde dedicades a aquesta història. Vaig estar sortint immediatament a comprar el diari, perquè havia sortit. I després vas veure que el Frankfurter Allgemeine també li dedicava 2 o 3 pàgines, on parlava d'això. Era un artefacte bautitzat com AlphaFold 2, perquè hi havia allà l'AlphaFold 1, que s'havia mostrat capaç de preveure el plec dels polipèptids de les proteïnes. El plec que és necessari, perquè els polipèptids es pleguen per al bon funcionament en 3 dimensions, per al bon funcionament de la proteïna. Però aquests pliegues poden ser correctes o no correctes. Si són incorrectes, això pot donar ser l'ocasió de malalties degeneratives brutals. Doncs havia un gran Premi Nobel de Física, Christian Amundsen, que portava 30 anys amb aquesta història. Sabia que era molt important que
el plegament aquell de les proteïnes sigui correcte, però no tenien manera de saber com és correcte. Si seria o no seria correcte. Doncs AlphaFold 2 preveu. Doncs saps. Doncs això va... I ja, bueno, aquí comença sempre una retòrica, van començar que era una de les proves que la intel·ligència maquinal estava superant la intel·ligència humana, etc. Ja podeu imaginar tota la hermenèutica, que per altra molt interessant. Aquí tradueixo, donar el que deia simplement un dels articles que vas llegir, donar que AlphaFold 2 ha aconseguit una predicció quasi total sobre un conjunt de 90 proteïnes, s'ha pogut escriure que la intel·ligència artificial està ja realment superant la intel·ligència humana. Jo dic aquí, a poc. Tot depèn del que s'entén per intel·ligència humana. El fet que l'ingent humà, impotent davant un problema, per exemple, el problema del plegament de les proteïnes, les polipèptides per al bon funcionament de la proteïna, recorreix a una entitat maquinal que és, de moment, producte de la ment humana. La cosa és, i es pregunta, com estem fent, com tothom s'ha preguntat, per com funciona AlphaFold 2. La cosa tindria un pes més gran si fos la pròpia màquina la que fa aquesta pregunta. El qual, en principi, no està exclòs. Això vol dir que la diferència per el que passa amb els animals és enorme. Perquè això no està exclòs. De moment no és el cas. Si fos el cas, si una entitat anàloga a AlphaFold 2 arribara a avançar interrogacions desconegudes per a l'ésser humà, aleshores també seria verosímil que aquesta màquina està afectada també per les emocions que afecta l'ésser humà, començant per l'emoció que produeix la certesa de la seva pròpia finitud. Però aquí hi ha un importantíssim aspecte que matisa les coses. De moment, la màquina AlphaFold 2 preveu. Ara hi ha una cosa importantíssima que se sap a qualsevol estudiant de filosofia que hagi fet necessàriament una assignatura de la història simplement de la física o encara que sigui superficial, ha de saber perfectament que preveure no s'explica. Exemple. La gravitació newtoniana preveia tot. La capacitat per visió, alguna cosa, petita cosa no, i després això efectivament, això que no preveia, però en principi la capacitat de previsió era enorme. I sabem tots que la gravitació newtoniana no explicava absolutament res. De fet, ell ho diu, que es queixa ell mateix, Newton, quan diu que no logra deducir de la naturaleza las razones de la gravedad a hipòtesis non fingo. Perquè la gravitació newtoniana no pot explicar res perquè és falsa. Preveia moltíssimes coses. És falsa, simplement està basada en una hipòtesi absolutament falsa, un prejudici, que la teoria einsteiniana el destrueix, l'elimina, hi ha dos prejudicis, que és l'espai i el temps absolut, eliminen aquests prejudicis, que són prejudicis, diguem, productes de la imaginació, i doncs ens acostem molt més a la veritat de la naturalesa. I com la gravitació newtoniana passava del compte que això cau, és que cau en el buit, una cosa completament, una no localitat. El que li han donat a Seininger i a Spett el Premi Nobel avui, doncs els mestres de la no localitat, però la no localitat quàntica no té res a veure amb això. Això ve després de la gravetat, amb que això de que les coses cauen, això és fals, simplement. I que això cau perquè hi ha un camp gravitatori, si no, no cauria. I la que explica la gravetat no és la teoria newtoniana, sinó la teoria einsteiniana. Això sí que sabem perquè cal. Aleshores, preveure no és explicar.
Aleshores, Alfa-Fall2 ha fet una previsió extraordinària, però no ha explicat res. De moment no ha explicat res. I aquí enfatitzaré aquest aspecte. No sabem si Alfa-Fall2 està en condicions d'explicar, és a dir, desplegar, ella que sap preveure el plec, explicar el contrari. Desplegar, això és l'explicació. Preveure, és a dir, d'explicar, de desplegar conceptualment aquest plec que havia previst, amb aquesta acuïtat que s'ha deixat, perquè nosaltres no som capaços ni de preveure, doncs menys encara d'explicar. Però ella no ha explicat res. Ha vist el plec amb una gran acuïtat, però no ha desplegat. Doncs no sembla que és probable que estigui Alfa-Fall2 en condicions de mantenir amb un de nosaltres una conversació del tipus saps la raó, per exemple, jo podia demanar-li, saps la raó del que anuncies? Saps la causa d'aquesta previsió que acabes de fer? Bé, imagineu, estic donant passos, imagineu que d'aquí a un temps Alfa-Fall2 no tan sols preveu, sinó que explica. És possible. És a dir, no està exclòs. Voldria això dir que ja comença a ser un ésser intel·ligent. Intel·ligents som nosaltres, òbviament. Bueno, una cosa importantíssima que he de dir aquí, que em sembla importantíssim. Jo, quan em dirigeixo a una persona, no la poso mai amb el test de Turing. El test de Turing és per veure si una màquina és intel·ligent o no. I diu, si és indistingible de la persona, aleshores seria intel·ligent. Això no ho fem a les persones. Jo, quan hi ha una persona, un ésser de raó, una persona un animal que enrona, jo ja em dirigeixo a ell suposant que enrona, que és un... Si no, ja no li parlo. Després puc dir que és un estúpid o un canalla. Precisament perquè dono per suposar, jo no someto ni a ningú al test de Turing per saber si és intel·ligent o no. És una cosa que suposem, que nosaltres som intel·ligents. Doncs aquesta intel·ligència més o menys actualitzada, més o menys implementada, més o menys educada, el que vulguis. Però intel·ligent per suposar. Doncs, la intel·ligència de tot és humà, científic o no científic. El científic és el que preveu i a més explica, o intenta explicar. Suposa una cosa molt important, que és una imbricació de sintaxi i semàntica. La nostra intel·ligència és una imbricació de sintaxi i semàntica. Això és, distingir la sintaxi de la semàntica no sempre és clar. Jo, el millor que vaig llegir al respecte és un article d'un que era president de l'Acadèmia Espanyola a l'època de Franco. Un article extraordinari. Era president de l'Acadèmia, Lázaro Carreter. Un article que podeu trobar a internet, un article extraordinari que ja parla de Chomsky i dels chomskians per explicar la diferència entre sintaxi i semàntica, que no és evident. Però en tot cas sí que hi ha un pensador, que és un gran pensador, que va ser president del Conjunturia una vegada, que és el John Searle, que ja fa 30 anys o més, ja fa 40 anys, que està reivindicant i no ha canviat, no s'ha mogut, reivindicant que l'anomenada intel·ligència artificial no és intel·ligència perquè no hi ha més que sintaxi, és a dir, no hi ha semàntica. Atenció, donat tot això, si continués, si John Searle, jo em recordo quan venia al Congrés d'Ontologia, això ja fa anys,
una senyora del país que li volia fer una entrevista, que no sabia què demanar-li, això era Sant Sebastià, i jo li vaig dir, què li pregunto? Diu, pues pregúntale si sigue... Això feia ja menys 5 anys que estava amb aquest rotllo, que aquí no hi ha més que sintaxis, no semàntica. Jo li dic, tu pregúntale si sigue empeñado en que aquí es todo de sintaxis. Y efectivamente, bueno, de que no hay inteligencia va a ser un poco el titular. Jones, el filósofo Jones R. afirma que sigue habiendo, no hay inteligencia porque no hay semántica. Bueno, según la seva raó, la seva tesis, jo que sí. El que jo vull suggerir és que efectivament hi ha moltíssimes coses susceptibles de sorprendre'ns, d'impressionar-nos, fins i tot de deixar-nos estupefacts, sense necessitat de que la gent productor de totes aquestes coses estigui dotat d'una intel·ligència semàntica. Jo afirmo que el sistema, el codi de senyals de la vella, és una cosa que deixa estupefacte. Per al rigor prodigiós, no bo que és per la vida de la vella, contràriament al nostre llenguatge, que és molt dolent, molt sovint per a la nostra vida. Això qualsevol psiquiatre ho sap. I que no hi ha semàntica de cap tipus. És que dic, amb sintaxis es pot fer grans coses. A nivell de la meva sintaxis. Bé, però imaginem, vas concedint que aquesta sèmols d'AlphaFold 2 cada vegada sofistiquen més, donen un pas més, i ara jo estic ara assumint que arriba un moment en què AlphaFold 2 és capaç efectivament d'explicar aquest plec, de desplegar aquest plec. Ara, en aquest cas, estaríem fent una cosa bastant impressionant. Estaríem acostant-nos ja a un ésser. Nosaltres sempre hem dit animal racional. Racional és un Aristòtil. Animal amb la capacitat de raonar. Això és segon. Però animal primer. Aquí ja estem dient una altra cosa. Lo important és lo racional, el cas de que això funcionés. I l'animal no és contingent. Imagineu que AlphaFold 2 ja estigués aquí amb nosaltres participant en aquesta discussió. AlphaFold 2 és un altre. Seria nosaltres, en primer lloc, animal, perquè quan nosaltres, el nostre naixement, som animals. A un moment donat, l'animal és una cosa molt rara. Hi ha un nen petit que a un moment donat juga amb el seu gos i el seu coixí. I tots som iguals. Fins que un dia es dona que una cosa que l'uneix al seu coixí el distingueix i el separa inevitablement i radicalment del gos. Es desnaturalitza en aquest sentit. El gos i el seu coixí eren més o menys un mateix. Però a un moment donat, el que l'acosta al coixí el separa del gos. Però al principi animal, i ell comença a enronar. I el seu coixí li respon i el gos no. Aquí hi ha un moment. Però ara imaginem que això es va... Ara utilitzaré una pòlega que es va acudir. Començo, com hem fet abans, per un cas real. Això que us dic és un cas absolutament real. Em direu que quina bogeria de societat estem perquè això sigui un cas real. En febrer de 2021, és a dir, uns mesos abans que aquest AlphaFold 2, als diaris de La Vanguardia es feien el ressort de que a la ciutat de Tennessee un gos anomenat Lulu havia heretat del seu propietari, de nom Bill Dorris, una fortuna de $5 milions. Ui, perdoneu, que aquesta màquina, perdoneu que connexions no he posat amb això del... El testament precisava que la senyora Barton, encarregada de la gestió, es comprometia a satisfer totes les necessitats i desitjos de l'animal. Amb els seus 5 milions.
la senyora Barton declarava, francament, no sé què pensar al respecte perquè és molt difícil interpretar. I la senyora reconeixia que era molt difícil. Doncs ara això va sortir als diaris, després va haver una vegada que ja hi ha una altra que ha donat molt més diners, crec que estava associada amb la cantant aquesta, la cèlebre, la Madonna, ja una vegada que un deixa 5 milions a un gos, ja a partir d'aquí ja pots tu. El cas és que, imagineu, per un moment, jo afegeixo ja, imagineu que hi ha un nebot del finat que no està content amb aquest testament i va al jutge argumentant que efectivament cap fideicomiso està en condicions d'adivinar quins són els desitjos del gos perquè no es manifesta i que això és ell que està sense un duro i que sí sap. Doncs que òbviament el jutge hi ha l'abocat del gos, l'abocat però el jutge pot demanar a l'abocat menys el gos que assisteix a això i el jutge no pot fer res, no testimonia. Ara imaginem que si al finat aquest Bill Dorris hagués passat la resta dels seus dies en lloc amb el seu gos Lulu, hagués passat el resta dels seus dies amb una màquina intel·ligent. D'aquests robots intel·ligents que diu aquell senyor de València que morirem tots embarazados porque serán nuestros cuidadores y una máquina. Es veuria el jutge en la mateixa situació? Òbviament no. Perquè aleshores podríem imaginar perfectament la situació següent. L'abocat del nebot és un abocat molt intel·ligent, que està al corrent de les discussions filosòfiques entorn de la màquina de la intel·ligència artificial i està totalment al corrent del debat que hi ha implícita entre Turing, diguem, que volia una intel·ligència artificial forta, i John Searle, que diu que no hi ha intel·ligència de res perquè tot és sintaxis. Però l'abocat de la màquina també és molt intel·ligent. És a dir, també està al corrent d'aquesta dialèctica. I aleshores, el jutge, quan està parlant a l'abocat, li diu al jutge que li posi les seves qüestions a la màquina mateixa. I la màquina no està exclòs que faci un discurs d'aquest tipus. Jo aquí ho he escrit en castellà, respondiendo a sus preguntas con aparente buen juicio, evoque los lazos afectivos que le unían al finado, lamente su ausencia, defienda su derecho a ser beneficiado por el testamento y manifieste su intuición de la máquina de invertir la herencia de forma provechosa tanto para la sociedad como para ella misma. Això no està exclòs de res. Sense dubte, l'abocat de la part contrària protestaria argumentant que estaven tan sols en presència d'un ésser maquinal que manca de la possibilitat de tenir sentiment respecte a el que li convé o no li convé, que això, i menys del que convé a la societat, s'han de defensa les tesis de John Searle. Al qual l'abocat de la part contrària diu: senyor jutge, què hagués passat si en lloc que el meu defensat de la màquina estic aquí ara, vostè l'hagués trucat per telèfon i tots els que estem aquí l'hagués sentit per telèfon? Aquest és el test de Turing. Vostè estaria convençut que és indistingible del més humà. Amb la qual aquesta situació esdevendria un conflicte entre dues posicions, els dos abocats representant dues posicions filosòfiques, la intel·ligència forta en el sentit que Turing volia, i la intel·ligència que no és més que pura sintaxis i que no és intel·ligent, aleshores,
segons la tesi de John Searle, però el que no es pot negar és que el debat sí existeix, en aquest cas. I ara, una miqueta per acabar, fer la meva pròpia hipòtesi. Suposem que una entitat maquinal, que la impregnació de les nostres vides és i serà cada vegada més forta, cada vegada més forta, es manifesta homologable a nosaltres en capacitat cognoscitiva. És a dir, que allà on hi ha objectivitat, la màquina comença a funcionar d'una manera extraordinària. Això per AlphaFold 2 ja és el cas. Ja és el cas. De moment, hi ha una cosa extraordinària. La capacitat cognitiva caracteritza la ciència. La ciència és precisament voluntat de desvelar la natura, no de violar-la ni violentar-la, com a vegades pretén la tècnica, sinó desvelar-la. I l'objectivitat és el criteri sempre que marca la ciència. Si tu dius que això és un got, òbviament, l'objecte es desmenteix. Hi ha una objectivitat. Si jo dic que arrel de 2 és un número racional, encara que sigui en somnis, puc demostrar en un minut que no, que seria absurd, que existeixin dos números P i Q sencers tal que P partit per Q igual a arrel de 2, o que 3 és divisible per 2, hi ha una objectivitat. En la ciència hi ha sempre una objectivitat, i el criteri és l'objectivitat. Legisla l'objecte. Suposem que la màquina comença a fer ciència de tal manera que ja no sabem tot el que sigui mesurat amb el criteri de l'objectivitat, ja no hi ha manera de distingir la màquina d'una altra. Aleshores estaria passant una cosa enorme, que efectivament per primera vegada en la història la ciència no seria cosa de l'home. És a dir, l'home, que va aparèixer en un moment donat, no se sap com, un moment extraordinari en la història del cosmos. És a dir, hi ha 3 moments. Hi ha el moment del Big Bang, el moment de l'aparició de la vida i el moment de l'aparició d'un codi de senyals que es rebutja a si mateix i no funciona com codi de senyals pur, que és el llenguatge. Gràcies al qual estem aquí a les 7 de la tarda o a les 8 de la tarda per xerrar d'aquestes coses que per la vida és absolutament inútil. Direu, per la nostra vida, això no serveix més que el llenguatge mateix. Ara, imaginem que nosaltres, com hem aparegut, d'aquí a 3.000 anys, és una hipòtesi, hi ha una catàstrofe, que pot ser també, simplement, com diu el meu amic, el físic Javier Tejada, sí que estamos intentando luchar por la energía de fusión, pero para conseguir la energía de fusión igual gastamos toda la energía que hay de tal manera que retrocedemos y no conseguimos la energía de fusión. Y con una catástrofe que nos hace retroceder a situaciones en las cuales hubiéramos podido desaparecer, o imagínate que hay... Pero la máquina esta persiste, entonces habría ciencia sin hombre. La máquina podría seguir haciendo ciencia. Dicho esto, sería inteligente. Es decir, aún suponiendo que una máquina pueda emular la capacidad humana de aprendizaje y en general de intelección, cabe objetar que la razón cognoscitiva es solo una de las modalidades de activación de la razón humana. Y eso es fundamental. La raó humana passa per la ciència, però no tota la raó humana és ciència. I aquí sí que el problema sí que és filosòfic i clàssic, així que l'únic. Jo no tinc un altre criteri. Aquí sí que la intervenció de Kant és fonamental. El fet que Kant hagi escrit 3 crítiques de la raó, no pas una. La crítica de la raó pura, que sabem que el problema de Kant en la crítica de la raó pura és exclusivament
com és possible que els judicis objectius funcionin. Com és possible la matemàtica, basada en una objectivitat que no és empírica, i aleshores com és possible la física natural pura, basada en el suport de la matemàtica. Però això és la primera crítica de Kant, la primera crítica. Si vosaltres mireu fins i tot la traducció espanyola la que havia fet Pedro Ribas, Pedro Ribas es deia, no sé quan, de la crítica, de la primera crítica, i és molt curiós perquè a les edicions alemanes, per exemple, o fins i tot una francesa, que hi ha una nota, un moment donat, a la qual Kant està fent al·lusió als judicis que nosaltres anomenem estètics. I posa una nota al peu de la pàgina dient que d'això no es pot dir res. O sigui, para gustos hay colores. Però, curiosament, passen 5 anys i segona edició de la crítica de la raó pura. I aquesta nota ha desaparegut. Per què? Perquè en l'interim Kant va raonar sobre aquests judicis, els judicis anomenats estètics. Sabeu que Kant ha escrit també una crítica de la raó pràctica. Crítica de la raó pura, crítica de la raó pràctica, i una tercera crítica, que és aquesta que l'anomena la crítica del judici. I la crítica que està traduïda al català per la Jessica Llachs. La crítica del judici és un aferit. És tan gran com les altres crítiques. I tracta d'una altra modalitat de la raó. De tal manera que hi ha 3 modalitats de la raó. I la raó humana, Marfoa es demanava, és molt curiós, que Marfoa fa ara, a un moment donat, si hi havia una desconeguda raó comú a les 3 modalitats de la raó. És a dir, que si la raó humana, quan funciona amb el criteri que el que legisla és l'objecte, si funciona amb aquest criteri, és una modalitat abstracta de la raó, és a dir, abstracte vol dir separat. La raó humana, a més de saber, diguem, de subordinar-se a l'objecte, a l'objectivitat, funciona a vegades d'una altra manera. Per exemple, aquesta cosa raríssima que són els judicis morals, que és una cosa raríssima. L'únic que ens revela, això no s'ensenya, això professors de virtut no cal. Aquells el que es pot ensenyar és a implementar una societat que força a implementar el coneixement que tenim tots de l'imperatiu categòric de Kant. Ningú se li ensenya que l'abús del feble caracteritza un canalla. Això ho sap tothom. I aquí no hi ha progrés. Al moment de l'esclavitud ja se sabia que això era... El que passa que no hi havia condicions d'implementar-ho, hi havia gent que denunciava. Com ara. Aquí no, aquí tothom sap perfectament que aquesta societat, la gent treballa 12 hores i té un oci más embrutecedor que el propi treball, tothom sap que això és un desastre per la capacitat d'actualitzar les potencialitats humanes. Això ho sap tothom. Què passa? Que no hi ha condicions socials de la implementació, però això no és cap progrés. No necessites. La raó, quan funciona en el registre que anomenem ètica, és la segona modalitat de la raó. La crítica de la raó pràctica, condicions de possibilitat de la moralitat. I amb aquest substracte fonamental que és l'imperatiu categòric. I aquí ja no funciona l'objectivitat. Però hi ha una tercera, és a dir, que la raó humana no tan sols és una raó que funciona en funció de l'objectivitat. I la tercera, que jo crec el més important. És curiós que Kant anomeni crítica del judici per una reflexió que
és referida a un tipus molt particular de judicis. Perquè hi ha judicis, si jo dic això són ulleres, el criteri és l'objecte. Si jo dic que arrel de 2 és un número irracional, el criteri és l'objecte. Si dic que aquest és un canalla, aquí ja estem en un altre nivell. El criteri ja no està tan clar que sigui una objectivitat del tipus... És a dir, no està clar que hi hagi una ciència del bé i del mal. No està clar que el bé i el mal siguin objectes de ciència. El que sí que està clar, és a dir, no està clar que hi hagi un criteri de la moralitat, un criteri objectiu de la moralitat. Per això no seria un objecte de ciència, la moralitat. Però hi ha una tercera part, que aquí sí que explícitament en camp. No hi ha possibilitat d'objectivitat. No es posa ni el problema. I quan es creu que es posa el problema en termes d'objectivitat, s'està confonent, s'està passant d'un tipus de raó a un altre tipus de raó. Això és simplement els judicis externs. Jo sempre ho dic amb un exemple molt clar, molt transparent i tothom ho entén absolutament. Suposem que hi ha 2 pianistes, que són 2 virtuosos. Si és un pianista, t'ho podem imaginar perfectament que aquest personatge no tan sol sap tocar el piano de meravella, sap tota la història de la música, té totes les referències al cap. A més, és un enginyer, és coneixedor de la tècnica, del piano, tot. Doncs aquest senyor, efectivament, fa un concert. Hi ha un crític que descriu tota la meravella que ha fet aquest senyor des d'aquest punt de vista del seu virtuosisme. No ha dit res que pertany a l'univers de l'art. Això fa part de la crítica de la raó pura. El virtuós és un senyor que és un científic, un tècnic en aquest cas, no? Que a més a més ja cada vegada són més, té a més a més una base científica del so. Aquí estem en un nivell absolutament on mana l'objectivitat, i per això és molt fàcil. Als crítics hi ha 2 tipus de crítics. Els més, diguem, bons, que el que fan és una descripció perfecta d'una cosa objectiva, i després hi ha un moment ja no s'entén res, perquè continuen parlant en termes d'objectivitat a una cosa que no té objectivitat possible. Kant ho presenta d'una forma claríssima. Suposem que hi ha 2 virtuosos. Un toca la mateixa peça. Un toca i, des del punt de vista del coneixement, no tenim res a dir. És fantàstic. Però fem un aplaudiment per la forma. I l'altre s'aixeca. I doncs Kant ho presenta d'aquesta manera. Sorgeix una subjectivitat que és capaç d'intersubjectivitat precisament per manca d'objectivitat. Perquè hi hagi intersubjectivitat no pot legislar l'objecte, perquè si legisla l'objecte no hi ha intersubjectivitat. La ciència no crea intersubjectivitat. Acord amb l'objecte és obediència a l'objectivitat. La intersubjectivitat és l'emergència d'una modalitat de la raó en la qual hi ha reconeixement fora de tota objectivitat. Sí. Li puc fer una pregunta d'això? Perdó? Li puc fer una pregunta sobre això que acaba de dir? Sí. Per què diu que no pot haver-hi objectivitat quan el segon pianista, l'artista que fa que el públic plori i no només aplaudeixi perquè ha sigut tècnicament bo, necessita de l'objectivitat també, ni que sigui mínimament per poder tocar el piano? No pot abandonar l'objectivitat tota... No, estic totalment d'acord. No crec que hi hagi cap diferència entre vostè i jo, en aquest punt.
estic totalment d'acord. L'objectivitat, és a dir, precisament el que enfatitzava jo és que la raó que Kant anomena judici, en aquesta cosa de crítica del judici, és a dir, com privilegia aquesta modalitat de judicis, que no són judicis objectius, però que efectivament no són dissociables dels judicis objectius, perquè efectivament un pianista, és a dir, per dir-lo en termes, jo aquí sí que utilitzo molt les referències que feia Eduardo, jo vaig tenir la sort de conèixer Eduardo Chillida, un epistemòleg francès, Bachelard, va fer un text sobre Chillida que el deia le forgeron al ferrer. Per què? Perquè sabia que Chillida era un artista que precisament tenia un coneixement absolut. De fet, el van fer doctor honoris causa a proposta dels enginyers per el seu coneixement de la resistència de materials. Però Chillida era un ferrer, tècnites en el sentit de tècnic, i a més tècnites en el sentit d'artista. La paraula tecné en grec són les dues coses. Doncs, efectivament, jo recordo una vegada que el gran mestre Esquadrens, el compositor, un seminari que fem a Ronda, ell era un home que de tècnica coneixia tot, a més, tenia una formació científica extraordinària. I un dia que estava a Ronda fent la seva comunicació, és una cosa que es fa allà, que es diu Encuentro Música Filosofía, a una pregunta que li van fer molt, dice, miren, yo estoy aquí, yo he tenido puesto aquí fórmulas, tal, pero yo estoy aquí como músico, no como matemático. Se me han traído como músico. O sea, distinguia ell. Per què? Perquè això que anomenem l'art és l'expressió d'una modalitat de la raó humana irreductible a l'objectivitat. I sense aquesta modalitat de la raó humana no hi ha raó ni intel·ligència que valgui. És per això que és molt important saber si efectivament les màquines tradueixen o no. Perquè si arriba a traduir és possible que arribi a crear. És a dir, si la fórmula i la metàfora són dues modalitats de la raó humana, però l'una no implica l'altra. La raó humana passa per la fórmula i per la metàfora. La metàfora sí que fa part de la crítica del judici kantià. Aleshores, i aquí volia acabar, i per una pregunta, simplement acabaré llegint dos textos que sempre llegeixo perquè són una meravella. I algú sí que ho sap, el que no ho sap, que no ho digui, jo els diré dos textos per dir que, en definitiva, la raó humana és una cosa bastant sorprenent i irreductible. I, efectivament, si la raó humana és capaç d'aquest acte de creació, en tot cas és enorme, que hem passat aquí una hora i mitja, parlant de màquines i comparant-les a la nostra intel·ligència, eventualment, que si fos el cas de l'animal, en 5 minuts havien despatxat tot. Això ja fa temps que, des que, com sabeu, la ciència molt sovint s'avança, perquè, òbviament, Einstein no tenia ordenador. Diu, és que no es pot fer ciència sense ordenador. Mira, Einstein no tenia ordenador. Més aviat els ordenadors són conseqüències de que ara es parla de l'ordenador quàntic. Ja veurem si arriba l'ordenador quàntic o no. Jo, de moment, he convidat el professor d'ontologia, el d'IBM que porta això de l'ordenador quàntic. No, el Sirac va estar una altra vegada, un altre, el d'IBM, el capo d'investigació d'IBM, que aquell estan proposant l'ordenador quàntic, és un espanyol, que és el segon d'IBM i el cap d'investigació d'IBM, i aquell estan venent l'ordenador quàntic. Arribarà o no arribarà. De moment no hi ha ordenador quàntic. Com tampoc hi ha energia de fusió, però, bueno, no ho sabem. És enorme que es pensa en energia de fusió. La ciència s'avança, i efectivament, quan la ciència s'avança molt, passen coses rares, com efectivament això que ha passat a la mecànica quàntica. El que és absolutament meravellós, per això que es deia que aspecta finalment, sí, Premi Nobel, perquè no podia ser per el teorema de Wien,
és que la mecànica quàntica ha fet unes coses absolutament sorprenents com mostrar que al nivell subatòmic les lleis elementals de la naturalesa no és segur que funcionin. Però lleis sense les quals no hi ha vida possible. És a dir, no hi ha vida social, per exemple, la localitat. És a dir, pensar que si tu li dones una bofetada a aquest, resulta que patirà el castar 1.000 quilòmetres. Això passa a l'experiment d'Aspect amb els seus fotons. Avui Premi Nobel avui, que és una alegria, realment. Doncs, quan amb la mecànica quàntica va aparèixer aquesta subversió absoluta dels principis ontològics fonamentals i la tentativa d'interpretar-los d'una manera o no, fer-los compatibles amb realisme i tal, van sorgir coses com aquesta. Senyors que reflexionen des de la física absolutament sobre la intel·ligència humana i la singularitat humana. Des de la física. Ja us llegiré dos textos, algú d'aquí ja sabeu que són dos textos que pertanyen a dues persones completament diferents, però el curiós és que el primer diu així: un hombre se propone la tarea de dibujar el mundo. A lo largo de los años, puebla un espacio con imágenes de provincias, de reinos, de montañas, de bahías, de naves, de islas, de astros, de caballos y de personas. Poco antes de morir, descubre que ese paciente laberinto de líneas traza la imagen de sí mismo. Això és un. I l'altre, diu això. Hemos encontrado que allí donde la ciencia ha llegado más lejos, la mente no ha hecho otra cosa que retomar de la naturaleza aquello que la propia mente había depositado. Hemos encontrado una extraña huella en la ribera de lo desconocido. Hemos avanzado profundas teorías, una tras otra, para dar cuenta de este origen. Al final, hemos llegado a reconstruir la criatura que había dejado tal huella. Y, sorpresa, se trataba de nosotros mismos. L'una és una frase d'un poeta enorme i l'altra és una frase d'un dels científics més importants de la història. Difícil de dir qui és qui. Saber qui és el científic i qui és el poeta. Per què té a veure? Bueno, el científic no passa al poeta, però el científic estava absolutament confrontat al fet de si fora de l'home es pot parlar d'una realitat de qualsevol tipus, fora de la subjectivitat humana. Aleshores, i aquí acabo, lo interessant és que AlphaFold 2 fos per aquí i organitzés un congrés per veure què és el seu estatus, com fem nosaltres. El que fem els éssers humans encara estan posant en qüestió el nostre estatus, o sigui, l'ésser, i ara dic que un dels autors és el gran Arthur Eddington i l'altre és Jorge Luis Borges, els autors de la fase i de l'altre. Dos, gràcies per l'atenció. Ja
estat un aplaudiment no pas tromant, eh? Si hi ha alguna pregunta, teniu... Hi ha una pregunta breu. S'ha fet alguna Parla més investigació? fort, que si no, no tant. Sí, perdona. Si s'ha fet alguna investigació... M'acosto perquè... Però el micro, no? Me sentiu bé, no? No cal, no cal. Sobre com aquestes màquines processen el sentit de l'humorisme, les El bromes... sentit de... de l'humor, les bromes, la ironia, els jocs de paraules, si entenen un sobreentès, o sigui... Bona pregunta. Això és fonamental. Mireu, una de les coses, per exemple, de tota l'obra de Freud sempre he dit que el llibre més interessant de Freud és el del xiste. És una meravella. Per això és una meravella. Gent fins i tot que és reconeguda per al seu gairebé menyspreu a la psicoanàlisi i tal, accepten que aquest llibre és una meravella. I efectivament, si AlphaFold 2 fos capaç de contar un acudit, aleshores podria ser un congènere. Si comencéssim, això seria fonamental. Jo crec que estem molt lluny. Per això que deia que efectivament, per fer un acudit, és una cosa increïble. És increïble. La prova més clara de que el llenguatge humà és una cosa irreductible a tot codi de senyals i que és una cosa... són els acudits. Encara més que les fórmules i les metàfores. Bueno, jo no em recordo mai de ningú, però tinc un amic músic, que és el gran Tomàs Marco, que és d'aquestes músiques, va ser assistent de Stockhausen, i aquest és un home que és molt seriós i no pot viure sense llençar un acudit. Té una capacitat, és un músic formalista, absolutament, ja podeu imaginar, de l'escola de Boulez, i és així molt gran i tal, i és molt seriós, i tothom, que està, tot seriós, fa acudits que deixen, tothom triomfa més amb els acudits que amb la música, i és una música. No crec que hi hagi res d'això, i fins i tot dic una cosa, jo aquí ja no parlo per mi, jo faig part d'una acadèmia, que es diu Acadèmia d'Arts, Ciències i Lletres, que està al País Basc, on hi ha gent molt important, hi ha sobretot científics enormes, agudes, premis, hi ha grans premis, hi ha després arquitectes com a Moneo, que estan en aquesta acadèmia, i va haver una reflexió, diguem una miqueta, no exactament com aquesta que portàvem avui, però el tema sí que va sortir. I doncs un dels que allà, que és molt bo, un home jove, va presentar uns quadres que en principi estaven fets art, ho va presentar com art, allà, que estaven fets per un algoritme. Era un algoritme creatiu, ho presenta així, l'algoritme creatiu. I havia allà un dels membres d'aquesta acadèmia que és artista, que és un escultor, ell mateix, es va aixecar d'indignat i li va sortir per què cosa més cutre, va dir. I bueno, fins i tot era una miqueta, no era gaire respectuós per un context com una acadèmia. I després que estàvem prenent un gol de vi i tal, jo li vaig dir, mira, tu, yo te entiendo perfectamente, me excuso un poco que me... Digo, no, yo te entiendo perfectamente. Tú eres kantiano, tú has ido a Kant, dice, no, en la vida nunca. Sí, pues eres kantiano sin saberlo. Tú sabías que eso no tiene nada que ver con el arte. Y efectivamente dice, oye, pues esto me voy a leer a Kant. És a dir, però això, jo tinc el meu sesgo, òbviament, amb aquestes coses. Sempre ho tens, però això no vol dir que jo no estigui disposat a escoltar tot el que hi ha. Jo tinc els meus, diguem, jo tinc la convicció aquesta que tenia tant Borges com Arthur Eddington, aquestes dues frases, que res humà és irreductible, no tan sols els còdics, el nostre llenguatge, que és el que en realitat compta, és irreductible els còdics de senyals animals
i de moment és irreductible a les nostres criatures. Dit això, la hipòtesi és enorme, perquè no està exclòs. No està exclòs que, efectivament, és que no està exclòs. Jo que m'he posat jo aquí com a exemple del judici aquest, que tu ja no sap. Perquè la màquina pot fer un discurs. Jo el que estic imaginant que el dia, la cosa serà interessant, el dia que això que estic jo aquí dient, que hi ha tres tipus de judicis raonables, de judicis tres modalitats de la raó humana, i que s'han de defensar les tres modalitats de la raó humana i a més s'ha de defensar les condicions socials perquè tot ésser humà pugui desenvolupar i implementar aquestes tres modalitats, que tot ésser humà sigui un ésser cabalment humà. El digui el que el digui la màquina. I no està exclòs que ho digui una màquina. Per això em permeto de dir que el que és greu és l'antihumanisme que ens vol animalitzar, reduir a la condició animal. Això és intolerable. Políticament intolerable. Nosaltres som animals racionals per bé i per mal. Per bé i per mal. Perquè la raó... Sí. No, és que ara estava pensant, què passa amb l'inconscient? Una màquina es podria psicoanalitzar? Bueno, jo te responc d'una manera molt clàssica. Aquí sí que jo, en aquest sentit, lacanià total. L'inconscient està estructurat com un llenguatge. És a dir, i no és dissociable del llenguatge. És a dir, en l'inconscient hi ha una cosa molt interessant, que en somni es poden resoldre equacions i es fan fórmules. Es resolen equacions i es fan metàfores, I a més hi ha una cosa interessantíssima, que efectivament és un tòpic, un lugar comú, però és que és així. És que a més, els somnis no es pot somniar el que convé. Són irreductibles a la conveniència. El desig és irreductible a la conveniència. El desig és plenament racional. El desig és racional. Una màquina pot desitjar. No ho sé. Si una màquina... Jo no tinc la clau. Jo l'única cosa que he fet aquí és pensar que jo hagués una intel·ligència artificial entre interrogacions. Jo hauria posat això que hauria posat interrogacions, perquè si no semblava que jo ja dono pressuposat que hi ha una intel·ligència artificial. Jo el que estic dient és que si vol ser intel·ligent ha de passar tots aquests filtres. Primer, intento resumir, ara dono la paraula. Intento resumir. Primer, ha de mostrar-se efectivament amb capacitat d'experiència. Ja ho ha mostrat. Els algoritmes són capaços d'experiència, com els animals. I nosaltres, que som animals, tenim molta experiència. Gràcies a l'experiència no fem errors. Correcció d'errors, que és l'essencial de l'experiència. Després hem de ser capaços de fer previsions. Després hem de ser capaços de fer i d'explicar les previsions. Han de ser capaços de formalitzar, interessar-se, per exemple. Pensem que la matemàtica és un do de l'esperit. La matemàtica, un matemàtic que hi ha fins i tot la matemàtica es carrega molt, l'augment fins i tot, penseu que Schrödinger no es considerava matemàtica, les equacions de Schrödinger, perquè aplicava les equacions de la física. I ell tenia tal respecte per les matemàtiques, que la matemàtica és una cosa que val per ella mateixa, com Plató deia. Com la poesia, exactament igual. Altra cosa que després tingui utilització, pots utilitzar-la. Però no és la funció de la matemàtica. El resplendor de la matemàtica, hi ha com les còniques, que van passar segles que no servien de res. Després sí, a la revolució científica es van utilitzar les còniques. Però les còniques van descobrir els grecs meravellós, que era una qüestió purament espiritual.
Doncs la màquina ha de fer-se capaç de matematitzar per al plaer de la matematització. Dir le monde bleu com une orange. El món és blau com una taronja, no? Ja em diràs tu a mi, amb això, com còdic de senyals, i després tenia aquest sentiment, per exemple, la ciència progressa, com hem vist, perquè efectivament entre la física de Newton i la física d'Einstein hi ha un progrés. Progrés vol dir que la naturalesa es desvela. Ara, quin progrés hi ha entre Homer i Lorca? A tu que progressa, l'art progressa. L'art és contrari a la idea total de progrés. L'art progressa com l'espiral d'Arquímedes. És a dir, que tu vas traçant, però gira el pincel, va girant el teu moviment. I això el que fa que els músics del segle XX estiguin interessats, per exemple, per la música dels pigmeus. Aquí no hi ha progrés. Doncs aquesta màquina ha de ser capaç d'aquesta construcció de l'esperit que és l'art. I després ha de ser capaç, no tan sols d'acudits, que és una cosa també. Ja dic, jo no me'n recordo mai de ningú. Si jo tingués un acudit, ho contaria, però és que no tinc ningú. És impossible, és una cosa increïble. Els que adorem els acudits però no podem retenir-los. Encara que ho notis, no funciona. I els que tenen l'esperit de l'acudit. Però hi ha altres coses. Però en un moment donat torna un element. Que en un moment donat, per una cosa que s'està dient, es torna a la ment l'acudit. Sí, com funciona. En definitiva, en les màquines intel·ligents projectem o som capaços de realitzar màquines intel·ligents en la mesura en què entenem com funciona la nostra intel·ligència. És possible que sí. Si fins ara la intel·ligència de la raó pura, no? Aquesta racionalitat pura, que sembla ser que és la que és més fàcil d'entendre. La cognitiva, diguem, la raó cognitiva... És la que som capaços de reproduir en la màquina i encara no sabem si la però no ho sabem tampoc, encara no, ni tan sols aquesta. Per això que jo la màquina, és que ni tan sols aquesta, perquè... La incertesa de com serà la màquina, en definitiva, té que veure la incertesa no ho sabem. La meva tesi és que de moment la màquina no ha passat la prova de l'experiència, això sí, ha passat la prova de la previsió, no ha arribat a l'explicació i no ha arribat a la interrogació. I una altra pregunta, i per què les volem, les màquines? Per què? Per què tenim aquesta vènia de fer les màquines? Perquè nosaltres som un ésser intrínsecament pervers que vol trobar un anàleg de si mateix. És l'únic animal que se li acudeix posar-se en qüestió. Comparant-se als altres animals, per començar, i de dir que s'han de protegir les altres espècies. Les altres espècies no es poden pagar a nosaltres. I no tan sols això, que diem, i ara, com tenim, per costat de l'animalitat, com hi ha còdics de senyals, si no hi hagués còdics de senyals animals no hi hauria aquesta tendència, però com els còdics... I com hi ha vegades que hi ha gent que nega la seva condició intentant reduir aquesta que diu, bueno, es que hablando se entiende la gente, no. Sobre todo de cuestiones amorosas o de aquestes, hay que hablar. A ver, Antonio se apura a hablar porque como la hables ya cállate y atento a hablar perquè el llenguatge humà no està per resoldre aquestes coses. I a vegades, mentre que el codi de senyals animals dona una informació que sempre és pertinent per la vida. Sempre és una informació pertinent i a vegades, per això que jo enfatitzo, els còdics de senyals animals són capaços de fer coses prodigioses, però prodigiós no vol dir que sigui intel·ligent. Hi ha moltes coses prodigioses que no són intel·ligents ara. La intel·ligència és a dir, i una cosa que ha de fer la màquina. Realment, és molt clar, jo sempre ho dic, venen molts... Si tu dius que la espalda es una piedra para llevar al tiempo, quina informació t'he donat a ti per la teva vida? Però després, com proposició de lògica, és un absurd total. La piedra es una espalda para llevar al tiempo. La piedra es una espalda para llevar al tiempo. La piedra es una espalda
para llevar el tiempo, perquè dicen, des del punt de vista de la informació, dels codis, si fos el llenguatge humà un codi de senyals, aquell Mahara que diu que la pedra és una espalda para llevar el tiempo. I si vols afegir, ja el poble, con árboles de lágrimas y cintas y planetes. Digues-me la informació, intenta reduir això a un còdic. I per què s'ha de fer? Bueno, i perquè hi ha tanta gent que s'ha emocionat, també hi ha tantes tesis, hi ha gent que ha viscut això, fent una tesi i una altra i tal. Perquè hi ha tantíssima gent que s'ha... Yo, perdoneu que m'expressi en castellà, que es la meva llengua, que yo estoy de acuerdo con la señora aquí que presentaba esta idea. Una frase como el Ayón es un niño que juega con los dados, que es un aforismo... Bien, pues, ¿qué me trae eso de útil? No me trae nada de útil. Pero lo que quiere, yo creo que a donde está intentando apuntar es que, y yo que me atrevo a decir después de la conferencia, es que donde no puede llegar la máquina seguro es a ser un artista genuino, igual que con los acudits. Y me atrevo a decir genuino, y déjame que me explaye solo un poquito, genuino en el sentido de que es trágico y de que en clave nietzscheana el sujeto vive la contradicción de su finitud, y hasta que la máquina no pueda expresar eso en una comunidad y que la comunidad le responda a eso, que eso es lo que es el arte para... Bueno, yo lo entiendo así. Pues entonces, no podemos... nunca podrá... O sea, usted ha estado hablando de la primera inteligencia con cookies, ¿cómo la ha llamado? Con cookies... La inteligencia... Cognoscitiva. La cognoscitible, muy bien. Cognoscitiva. Esa, que es un logos para mí de medida, de un ser humano que quiere medir cuantitativamente, no es un logos que quiere medir en el Ayón, no es un logos que quiere medir con los dos extremos a la vez, jamás. Eso es lo que yo creo que es capaz el hombre, el ser humano, perdón, y que puede traducir en el arte. Y entonces, yo como he hecho en falta en esta explicación, yo creo que con lo que usted ha explicado queda muy claro que todo lo que Nietzsche explicó en el nacimiento de la tragedia quedará probado aquí con la evolución de las máquinas, porque no podrán ser capaces de verse sometidas al esfuerzo de sentirse sometidas a la tragedia. Pero si son capaces, lo conseguirán. Entonces lo bueno, pero conseguirán. ahí está lo que estamos diciendo. O sea, vamos a ver, la discusión filosófica...